Primer, quan li diré els primers versos que vaig fer. Tenia aleshores 10 o 11 anys, anava a l'escola d'aquí de Capdepera i per aquell temps teníem un mestre, hi havia un mestre català, don Francesc Riart, algú no el coneixeu, era el català, el Pac, que el convidava perquè era francès de nom, i ell mos llegia poesies seves o d'altres, no? I a mi m'agradava molt sentir-lo i per influència d'ell vaig pensar, dic jo, com tu ho podia provar també de fer d'això. I res, una excursió que vam fer a Canyamel, a Sagola, en l'escola, van sortir aquests versos, jo els vaig mostrar a don Francesc, i va venir de dalt, va corregir només una coseta, i em va fer propaganda dins l'escola i en els pares i això. I al final de curs me feren llegir i va ser el primer contacte que vaig tenir amb les muses. Diu així, és molt simple, són quatre estrofes de quatre versos cada un. La cova de l'ermita. Davant la mar de Sagola, que pareix una ciutat quan tota la gent s'hi escola a fer la pan caritat. Allà, en el Cap Vermell, hi ha una cova profunda que la bellesa la inunda. Tothom hi troba un remei. Allà els homes primitius hi restaven nit i dia, i ara els homes actius la visiten. Oh, alegria! Dins aquell grandiós cobalt tothom tenia sa cita. I ara, en el temps actual, és sa cova de l'ermita. Diu sa monàrquica pandèmia que s'estén com una anèmia empeltada dalt sa piu. Inunda el món com un riu amb deixalles de blasfèmia. En el camp de l'institut ha nascut una dimònia que sense cap cerimònia ja ha fet el company banyut. Que un altre any, per més salut, tinguem una Santa Antònia. Per fomentar el bilingüisme, defensem la immersió. Ja està bé de fer escola davant murs d'espanyolisme, que els 40 anys de franquisme mos serveixin de lliçó. El món ha pres mal camí per mort del canvi climàtic. Un cataclisme dramàtic lentament el du a la fi. No l'ajudeu a morir, membres del cos diplomàtic. Que s'ha fet l'any 71, que es va publicar el 73 en ocasió del programa de la festa de Sant Isidre, Llobregat. I fa referència a l'ambient familiar que vaig viure de petit, que vaig néixer en Gambosina, i faig referència precisament en aquella casa que ara ja no existeix, ara són pisos, i bé, però diu així. Enyor la casa blanca i soleada, per on jugava a bolles ma innocència. La casa que allotjà ma adolescència quan estrenà goteres ma teulada. Guard el record de tanta llum filtrada pels vidres de la meva consciència i em resta encara un groc de transparència als finestrons oberts de la mirada. M'he canviat de casa, més perdura aquella olor de molsa i de farratge que em feu enamorar de la natura. Respectau la verdor del vell boscatge, plantadors de ciment. Té més cultura la brisa del pinar quan ets salvatge. Des de l'alba del gall i del rellotge, les mans em fan olor de camamil·la, vent groc de tramuntana. Pels palats s'insinuen preludis de tisana. Rost de fonoll marí, d'amics endèmics,
Bavanades de sal i pedres i bot. Al fons, al cap del freu, gavines mudes porten llavors d'estiu al bull de l'olla. Vaixells a mig camí de la frissó cerquen fites de xarxes i palangres. Silenciós de lluny, el far medita. Llençols d'aram, vall del capçal de roca, d'entranya troglodítica. Les ones porten alens de tarda barquetjada. El misteri sagrat es torna pedra, concreta i casolana, com de clastre. Escultures de calç, penons d'ivori, aspectes de gegants i noradunes, naufragis blaus, com a la mar d'Ulisses. Més fort que la maror, l'arxiu rocós, tinc de ponent perpètu les onades. Aixeca, poble meu, com la peanya de l'altiu cap vermell, conta rondalles a l'embat xalocós, enfila aurores amb calitges de cal mediterrània. Entre el demà i l'ahir, marca tapetja de poble solidari que s'estima ones enllà del vent i la tempesta i avança sobre el mar veig les estrelles. Salut al nostre poble, bons fills de Capdepera. Uniu en brins de festa les veus dels gavellins. Es canti el vent un himne pel camp i la ribera, tan lluminós com l'alba que guaita mar endins. Com poble de rals fondes que germanat avança, pujam amb fe i coratge a la costa del castell. La nostra mare ens obri dreceres d'esperança quan pel camí dels avis ressona un cant novell. Com un vaixell de roca jugant en les onades, entre coixins d'escuma, somia el faraó. I al cim del cap de pedra, que estrena les albades, vigila el far altívol, l'esforç del pescador. Fatigues de centúries fitaren el paisatge de taleots i torres, de marges i camins. Alenen les muntanyes la brisa de la platja, flairosa de sibines, de garbeons i pins. Teixint xistells de palma com ampla balleria, en nou lligams de poble va créixer el nostre guany. Com diligent família vivint amb harmonia, les portes sempre obertes a l'hoste i a l'estrany. Com prat cosmopolita floreix cala ratjada, entre calitges grises i blaus de mar i cel. Somriuen per la costa, som moll, sa pedruscada, l'agulla, sa mesquida, sa cala i canyamel. Dins coves de llegenda que el cap vermell abriga, el temps modela somnis de pedra i de gotís. Pintant de vers i d'ocres, plans fèrtils i garriga, dibuixa la natura, mosaics de paradís. Salut al nostre poble, bons fills de Capdepera. Uniu amb brins de festa les veus dels gavellins. Escampi el vent un himne pel camp i la ribera, tan lluminós com l'alba que guaita mar endins. Salut a Capdepera. Coratge, gavellins!